didàcticament és fantàstic, perquè realment no es toca tampoc l'oratòria o l'expressió oral a la classe. Sí que ho toques, de tant en tant es fa activitats, però el fet de ser un debat, a més tan pautat, amb un temps limitat, no podeu parlar, és molt, molt positiu. Vaja, tot passa per l'expressió i per la paraula, i al final, amb un exercici continuat de retòrica i amb exemples, els avals són capaços d'expressar-se bé. I sobretot quan veus els resultats i el que poden arribar a fer els alumnes, que a vegades els tenim a classe molt callats, molt parats, i en realitat poden fer moltes coses molt ben fetes. Vale.